Avui hem vingut aquí per explicar-vos uns contes, unes històries. I estic busquem les tres mares, porque son tres mares. Tres mujeres árabes cuentan cosas, los cuentos en árabe. Antes le contaban los cuentos en español, pero ahora las dos, el catalán y el árabe. I quan feu un viatge, la mare què prepara, la mare? Què fa la mare? La maleta. I viatge. Per què no viatge? I prepara les seves coses que necessita per viatge. Clar que sí. I quines coses necessites pel viatge? A veure, què hi posaríeu a la maleta? Mitjons. La faldilla, les sabates. Què més? Guants. Què necessitarem? I bufandes. Jaqueta. La meva proposta va ser quan els vaig dir, ara imagineu que a últim moment, quan ja teniu la maleta a punt de tancar, que elles m'explicaven que s'asseuen a sobre de la maleta per poder-la tancar, quan esteu en aquest punt, decidiu posar-hi un conte. Un conte per què? Perquè un conte és un trosset de la seva cultura. I llavors el que han fet són mares contant en els seus idiomes contes no únicament típics d'allà, sinó també d'aquí. Llavors el que fem és, el fem en català i amb el seu idioma, en àrab en aquest cas. Llavors és una mica com la traducció simultània del conte. Llavors als nens els agrada moltíssim perquè entenen molts, entenen les dues llengües. Orelles obertes. És una mena de diàleg. Jo dic que busquem el patufet i fem patufet, on ets? I elles ho repeteixen en àrab. I de sobte va dir, ai carai, ja tinc l'arròs al foc i no trobo el safrà enlloc. حبيت نطيب الرز وما لقيتش الزعفران. En patufet, que per tot arreu es ficava i tot ho remenava i va dir, mare, que el puc anar a comprar jo? يما نقدر انا نروح نشري. Llavors, als nens això els hi agrada molt. Els agrada molt perquè comença per reconèixer la seva llengua, per reconèixer la seva cultura. I després, a partir d'aquí, construïm ponts junts, no? Ens comuniquem. I a partir d'aquí aprenem tots plegats. Tenía mis hijos aquí, eran alumnos y ahora soy la alumna. He seguido así. Queremos que seguir para estas cosas que están bien para las familias, compartir ideas con las familias, hacer solución con las familias. Y también hemos hecho muchas cosas como comidas, pasteles, hemos entrado con esto. También es nuevo para la gente de aquí. Digamos, es un cambio. Crec que en general s'han sentit molt animades a continuar participant, no únicament contant contes, sinó fent altres activitats, altres coses, dins de l'aula habitual o dins de l'AMPA o qualsevol cosa que sigui participar dins de l'horari lectiu dels nens i les nenes.